L'Auditori de Vandellòs ha estat l'escenari aquest dimecres de la presentació oficial del Trial de les Nacions 2015 i és que el municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant serà la seu d'aquest esdeveniment internacional que tindrà lloc del 18 al 20 de setembre i que comptarà amb els millors pilots de trial d'arreu del món. La presentació de la nova edició del Trial de les Nacions ha comptat amb la presència del tarragoní Albert Cabestany, el pilot que acumula més victòries en aquest campionat després de la seva participació en 17 edicions. Sens dubte és un somni fet realitat, no? Vull dir, de petitet era viure aquest tipus d'esdeveniments des del punt de vista que t'agrada aquest esport, veus els teus ídols participant i somies un dia estar allà i que arribi un punt a la teva carrera esportiva que tinguis la possibilitat de disfrutar d'aquest trial, d'aquest esdeveniment amb el teu motoclub, o sigui, un motoclub que porta 50 anys d'història fent trial que s'ho mereix, a Vandellòs, que és on precisament vaig fer els meus primers passos com a professional o al màxim nivell en aquest esport, que arribi en un moment de la teva carrera esportiva que s'ajunti això i puguis participar en un esdeveniment així, sembla com impossible, no? Dius allò que tens una coqueta aquí a la panxa, els nervis ja encara 7 mesos vista, vull dir que és un moment, sens dubte, important a la meva carrera esportiva. El 32è Trial de les Nacions està organitzat pel Motoclub Tarragona, l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs. Es tracta d'un gran acte per commemorar el 50è aniversari del Motoclub Tarragona. Hem escollit el municipi de Vandellòs i Hospitalet de l'Infant, primer perquè des de l'any 97 al 2001 vam fer aquí els nostres trials de Tarragona. Vam iniciar una col·laboració molt especial amb la gent del Centre Cultural i Recreatiu i a part de que teniu unes instal·lacions a tots els municipis i una orografia, unes muntanyes molt bones per realitzar aquestes proves i vam pensar en vosaltres perquè veiem que era el millor lloc per poder venir a fer-ho. Per la seva banda, Joan Berenguer, expresident del Centre Cultural, Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, ha explicat que es tractarà d'una gran festa del motor que ha estat possible gràcies a la bona sintonia de l'entitat amb el Motoclub Tarragona. Per tant, és una manera de donar-nos a conèixer, hem de donar a conèixer la nostra cultura, hem de donar a conèixer moltes coses i crec que serà un gran event per tot el municipi, sempre i quan preservant i conservant tot el que és el medi. Inclús volem titular aquest Trial de les Nacions com el primer trial ecològic. Vull dir, es miraran totalment tant el tema de deixalles com el tema de l'impacte ambiental. Vull dir, això es mirarà molt, que per això ja portem molts mesos treballant amb el Departament de la Generalitat de Medi Natural i també amb l'ACA que sigui exemplar, poder arribar una miqueta a la gent a conscienciar que no ha de ser tot sempre dolent i mirar, encara que sigui en moto, de poder treure coses bones de tot això. L'alcalde del municipi, Alfons Garcia, ha destacat que és un esdeveniment que servirà per donar-se a conèixer a un nivell superior, ja que acollirà gent d'arreu del món. També ha afirmat que hauran de ser rigorosos, seriosos i compromesos per tal d'organitzar un campionat d'aquestes característiques. Per al municipi de Vandellòs i Hospitalet és una oportunitat de donar-nos a conèixer a una escala superior a la que estem habituats, no? Perquè aquí competeixen diferents nacions de tot el món, des dels Estats Units al Japó, passant per Nova Zelanda i altres europeus, i evidentment la possibilitat, a més, per als nostres veïns, a la nostra jovent, als practicants de l'esport, tindre l'oportunitat de veure en directe una competició com aquesta, que nosaltres, els nostres pilots, els pilots catalans, són la referència a escala mundial, ja em sembla que per poc que t'agrada el món de l'esport t'estimula a veure in situ i per tant a participar i a acollir i a donar el millor que tenim nosaltres al nostre poble, que entre altres coses és la capacitat d'implicar-nos i de responsabilitzar-nos d'aquests actes. En la mateixa línia, la regidora de Turisme ha destacat la promoció turística que representa aquest acte per al municipi. Això és una promoció important que farem, ens donarem a conèixer, tornarem una altra vegada a posar-nos al mapa i només l'organització del trial són 800 persones. Això farà que el mes de setembre sigui una miqueta més llarg i sigui una miqueta més profitós, sobretot per als nostres empresaris. Serà un cop d'aire fresc aquest mes de setembre, que normalment la nostra temporada és la que s'ha acabat.
El Trial de les Nacions equival a un campionat del món per equips o seleccions on hi participen més de 120 pilots representant més de 25 països. L'esdeveniment constarà de 3 proves diferents d'uns 17 quilòmetres. Divendres 18 es disputarà la darrera prova del Mundial femení, dissabte 19 tindrà lloc el Trial de les Nacions femení i diumenge 20 serà el torn del Trial de les Nacions masculí. L'equip espanyol masculí és el gran dominador amb 21 victòries, guanyant les darreres 11 edicions de forma consecutiva, de les quals les 9 últimes amb l'actual equip, format per Toni Bou, Adam Raga, Albert Cabestany i Jeroni Fajardo. Amb la prova Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant serà la tercera vegada que se celebra a l'estat espanyol.